Col·legi de Procuradors, del Col·legi d'Administradors de Finques, i permeteu-me fer un petit parèntesis, però crec que és de justícia. Això que estem treballant avui no ve d'ara, ja fa molts anys que estem treballant. Quan el senyor Carles Sala, que també ens acompanya, del secretari d'Habitatge, era la conselleria de la senyora Borràs, allà vam treballar, recordeu, llei 24/2015 que va al Constitucional, vam treballar la famosa llei del 4/2016, una gran tasca que es va fer de tots els col·lectius jurídics. El senyor Sala em va demanar si podíem fer alguna cosa davant del drama de les ocupacions il·legals. Recordeu, crisi del 2008, un autèntic drama, un problema terrible, ho patíem tots, procuradors, notaris, administradors, la ciutadania, les execucions hipotecàries, i ens trobàvem en una situació brutal. El famós Banco Malo, recordeu, i que comencen a enviar a cedir a les administracions públiques habitatge, però hi havia un problema, la majoria de l'habitatge estava ocupat i l'administració no podia assignar a les famílies vulnerables aquell habitatge. I llavors el senyor Carles Sala, amb una comissió de treball que liderava en aquell moment el senyor Sergio Nassarre, em va dir, es pot fer alguna cosa? I li vaig dir, facilíssim, amb mentalitat d'advocat, una mesura cautelar i treballem. Li vaig encarregar al catedràtic de dret processal, el senyor Vicente Pérez Daudí, que estigués, i vam fer una proposta, la senyora Lourdes Ciuró la va portar al Parlament i d'allà va sortir la famosa llei 5/2018 de reforma processal. Ara continuem treballant en aquesta matèria, no tocava parlar d'aquest tema, però permeteu-me que avui ha sortit a tots els mitjans de comunicació un problema importantíssim i des d'aquesta casa sempre intentarem buscar solucions legislatives per l'interès general. I permeteu-me, i ara parlo de les rebus, que és el que toca, però és que hem de fer aquests agraïments públicament a tots els col·lectius i també a la vessant política, perquè sempre també, sens dubte, està preocupada per problemes quotidians. Tema multireincidència, i tema ocupació il·legal i temes rebus. Temes rebus també sorgeix de Catalunya. Exactament igual. Pandèmia, 2020, gran crisi, no hi havia, no teníem cap eina. El Còdic Civil és un Còdic Civil del segle XIX, un Còdic Civil absolutament obsolet, que s'ha modificat gràcies a la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, però encara tenim instruments que no donen solucions amb una problemàtica mercantil i contractual d'aquest segle XXI. I vam fer una proposta legislativa amb el professor Javier Orduña de modificació de l'article 1258 del Còdic Civil. Ell havia dictat les famoses sentències quan era magistrat del Tribunal Suprem del 2014, derivades de la crisi econòmica també. I la mesura cautelar que es va treballar en aquella proposta legislativa la va fer el catedràtic de dret processal, el senyor Vicente Pérez Daudí. Vam intentar regular en el Congrés dels Diputats, ens va ajudar moltíssim en aquella època qui va ser degà d'aquesta casa i era diputat de Junts en aquell moment, el senyor Jaume Alonso Cuevillas i altres partits polítics, però finalment no va sortir endavant. Ho vam intentar regular aquí a Catalunya. El senyor Tramosa i el senyor Samper també van intentar que es regulés a través d'una modificació de l'article 611 del Codi Civil català. Malauradament, aquella proposta no es van entendre els dos partits que cogovernaven. Seré curós i no continuaré perquè no va sortir endavant, perquè no toca parlar-ho avui. Perquè hem de buscar sempre solucions, no reproches, solucions. I va venir el volcán de La Palma, un drama. Y vam dir, bueno, no hem conseguit amb una pandèmia, con un volcán lo vamos a conseguir, ¿verdad? Y organizamos el primer congreso de cláusula rebus en La Palma. Y ahí nos fuimos media Cataluña, nos fuimos, y también una parte de Valencia, José, también una parte allí nos fuimos. Y la verdad es que fue un congreso magnífico, todos los políticos aplaudieron la iniciativa, todos los políticos aplaudieron esa reforma legislativa y al día siguiente se olvidaban, como suele ocurrir siempre. Y vino la Dana, la desgracia de Valencia, y volvimos a organizar un congreso y dijimos, de esta no pasamos.
De esta tiene que salir una reforma legislativa que se regule. Y creo que por fin estamos llegando al corazón de la ciudadanía y al corazón de la clase política para que por fin se regule. Si desde luego a nivel estatal no se regula en 1258 del Código Civil, estoy convencido que aquí en Cataluña sí que lo conseguiremos. Solamente eso. Yo le paso la palabra en primer lugar a mi querido amigo decano de La Palma, Juan Antonio.